Vaig anar a buscar-te al bressol del teu món, a Montblanc, la teva ciutat amagada. Els peixos observen la mar entrellaçats a la lentitud relativa dels corrents, mentre neden contra el ritme del temps i esquiven illes de plàstic. No podria imaginar el món sense nits, sense els ceps que modelen els camps. La tranquil·litat de poder abandonar per uns moments el món que et composa, l'oxigen, la llum, el vent que habites, que et necessita. Surti del dibuix, vola, amb les teves ales de llum, vespes carrells, ompli les cases d'esperança.